Jo sóc la Mariona Jo sóc l'Asa. Jo sóc el Pere. i tots tres som teixit, perquè text i teixit ve de la mateixa paraula en llatí. O sigui, té com la mateixa etimologia. Llavors és com que cada text és un teixit, cada paraula és un fil, llavors com nosaltres ens diem teixit, així, i l'espectacle és com teixit amb parèntesis a les is per marcar aquest joc entre el text i el teixit. I la nostra proposta és barrejar poesia i música electrònica. I llavors hem fet una selecció de poemes que ens agraden i els acompanyem amb això, amb música electrònica pensada per cada poema, com fent aquesta mena de diàleg entre les dues coses. Bueno, jo crec que hi ha un punt en el que com la poesia sovint es considera com una qüestió més anacrònica avui en dia per algun motiu com mal pensat, vull dir, no és un motiu real, no és que sigui anacrònica la poesia, però es percep així. I llavors com precisament la música electrònica és una de les coses que més avui, o sigui, que més... és que no sé com dir-ho, però que més... Tenen una connotació posada. Sí, és d'un context molt més actual, o és percebut, la música electrònica és percebuda des d'un context molt més actual que la poesia, per exemple. Llavors és com intentar, a través d'una, apropar la gent a l'altra, saps, per als dos cantons. Com la idea de que això d'alguna manera pugui crear una miqueta de comunitat. O sigui, com la diferència potser entre llegir-te un poema tu sol a casa, que és una cosa que pots fer en la més absoluta solitud, i en canvi doncs, la poesia en veu alta reclama que hi hagi com a mínim dues persones, una que el diu i una que l'escolta. Llavors aquí hi ha una possibilitat de fer una mica de comunitat, potser. Som Teixit i el 7 de juny ens podreu trobar al Festival Niu.